A vegades recollim textos perquè ens semblen interessants. Hi ha molt moviment arreu del planeta per moltes causes. Hi ha hagut tot el tema de la cimera del clima, en vam parlar la setmana passada, i avui ens fixàvem en un escrit d'una cantant xilena que viu a cavall de Xile, d'aquí, de França, es va movent bastant, però que parlava una mica sobre la por, no? Sobre la por que porten inherent tots aquells estats que han patit una dictadura. Arrel de la rebel·lió a Xile d'aquest passat mes d'octubre, aquesta persona, que és l'Anna Tijoux, que és aquesta cantant xilena, deia això. Deia, la rebel·lió xilena d'aquest octubre comença amb els estudiants asseguts al metro protestant per l'augment de preu. Però no són només els 30 pesos del preu del metro, són 30 anys d'impunitat. Impunitat perquè han saquejat i usurpat els drets dels xilens. A Xile, com a l'estat espanyol, encara hi ha moltes famílies que viuen amb un silenci que mai es trenca del tot. I això és fruit d'un treball molt minuciós per part dels governs que van succeir les dictadures. El silenci és el millor aliat per a aquest tipus de situació, però el silenci és el pitjor que li pot passar a un poble, perquè esborra la memòria. I la memòria és el que construeix la història d'un país i permet no tornar a repetir patrons de violència. El que va fer Alemanya respecte a la reconstrucció del país després del període nazi, amb tots els museus que tenen i que en l'àmbit educatiu se'n parli tant, crec que ho tenien molt clar, que això mai més torni a passar. Aquests silencis que tenim a les famílies tenen a veure amb les situacions de por generades per les dictadures. Quan arriba una dictadura, no només hi ha un dictador amb els seus militars, sinó que darrere d'això hi ha psicòlegs que van mesurant la temperatura, què posem de portada als diaris, com instaurem el terror, com fem que el poble s'immobilitzi. Hi ha molts factors que estan en joc gestionats per gent molt brillant i molt intel·ligent que volen controlar el cervell social del poble. I això no només ha passat a Xile i a l'estat espanyol, sinó que ha passat a moltíssimes parts del món i té a veure amb la por. Una por que després s'enterra perquè no se'n parli i fer com si no hagués existit mai. I que quedi un buit, una llacuna històrica i de memòria. Però per més que hi hagi silencis, la història sempre torna a emergir. Perquè la veritat, per més que sigui dura i faci mal, t'obre les portes i la possibilitat de no repetir la història. És un patró que es viu en moltíssimes famílies i és polític. És la manera més clara de veure com un sistema silencia els dolors, que sempre hi són, i les cicatrius queden obertes. I tots formem part d'aquesta història silenciada perquè portem la sang dels nostres avantpassats. I portem aquest dolor perquè portem dins nostre la història de les nostres famílies. Cadascú és el resultat dels seus avantpassats, i això és real. Portem el bastió de la història familiar. Anna Tijoux, des de Xile.